el conflicte permanent a l'Iraq ha relegat l'Afganistan a una segona fila. Bona part dels esforços militars i sobretot econòmics que la comunitat internacional havia o va prometre encara han d'arribar. Les conseqüències són greus per al govern afganès si tenim en compte que el 90% del seu pressupost depèn d'aquesta ajuda exterior. Un informe de 6 grans ONG asseguren que Occident està fallant en el seu compromís de reconstruir l'Afganistan. Com a la resta del nord de l'Afganistan, a Kunar s'ha reprès el curs escolar després de la pausa hivernal. Des de la caiguda dels talibans, 4 milions de menors han tornat a l'escola, però la meitat de les criatures del país encara no hi van. En bona part perquè Occident va prometre 25.000 milions de dòlars en ajuda per reconstrucció, però només n'ha donat 15.000. Els països que menys han complert són Espanya i els Estats Units. Un informe alerta que la comunitat internacional està fallant a l'Afganistan i que el que dona és poc eficaç. És el que passa amb la carretera que uneix Kabul amb l'aeroport. Es va adjudicar l'obra a una constructora nord-americana i va costar 4 vegades més que si ho hagués fet una d'afganesa. El 40% de l'ajuda rebuda per l'Afganistan, diu l'estudi de 6 grans ONGs, torna a Occident per pagar els serveis de contractistes, seguretat o assessories. La comunitat internacional, a més, prioritza la lluita antitalibana a l'est i el sud del país. Els Estats Units es gasten 100 milions de dòlars al dia per mantenir el desplegament militar, mentre la suma de tota l'ajuda internacional és només de 7 milions al dia. Una disparitat i una ineficàcia que per l'estudi hipoteca greument el futur de l'Afganistan, debilita encara més el govern i dona ales als talibans que alimenten precisament el descontentament i els recels cap als occidentals.